que el que pretenem amb això és promocionar, donar a conèixer, explicar en el poble mallorquí perquè la UNESCO molt va fer la declaració que el va fer fa tres anys. Que molta gent se pensa que és per paisatge i la UNESCO se va fixar en nosaltres i me va posar a un dels 800 puestos de tot el món com a patrimoni de la humanitat precisament perquè som a lo llarg de la història, en les seves activitats, en la seva manera de viure, en la seva manera de cultivar, en la seva manera de treure aire, de conduir les però ha anat molt d'atjant la fisonomia de la serra de Tramuntana. I aquesta acció de Somo a la llarg de la història a la serra de Tramuntana doncs ha fet que unes muntanyes que probablement tendien una fisonomia eh, un poc dura doncs han anat molt d'atjant i tenim un paisatge tan extraordinari que tenim ara. I tot això ho volem comptar en el poble mallorquí, perquè ho sapi. I hem pensat que la millor manera que tots els mallorquins puguin saber, conèixer, percebre d'una manera didàctica, a través d'unes imatges eh, bones i a través d'un relat de persones que viuen dins la serra de Tramuntana, el millor era arribar a un acord eh, en cens de la televisió de les Illes Balears, amb 3 perquè ells poguessin fer uns documentals, uns reportatges, uns programes que s'aniran amatent a, a lo llarg dels pròxims mesos a fer efectes d'informar, de donar a conèixer i de que els mallorquins, coneguent i sapiguent, ens puguen sentir molt més orgullosos d'aquest territori, de la nostra illa i de la fisonomia i de la gratitud que hem de tenir cap a l'UNESCO des per què ens ha fet aquesta declaració. També pretenem, en tot aquest material, pues fer eh, uns reportatges a cada un dels de municipis que engloben la Serra de Tramuntana i també, com que tindrem moltes hores de, de gravació dels de, professionals que aniran a la Serra de Tramuntana, a fer un, un petit vídeo que ens ajudi que ens ajudi a que quan anem a les fires turístiques o quan venguin determinades persones o turoperadors que vulguin saber coses de la nostra terra, doncs pues podrà donar un material audiovisual extraordinari en distints idiomes damunt la nostra serra de tramuntana. I va en línia el que sempre diuen nosaltres, que Mallorca és sol i plaja, però que Mallorca és moltíssim més que sol i plaja, que tenim una serra de tramuntana extraordinari, que tenim una cultura, que tenim unes tradicions, que tenim una una tècnica de tot el que és la pedra en sec i la conducció que fa molts anys que se va implantar i que tot això vam hem d'anar donant a conèixer en els mallorquins i en els estrangers. I jo vull agrair aquí la col·laboració d'IB3 per poder arribar allà on nosaltres des del Consell no arribem directament a través de les nostres rodes de premsa, a través de les explicacions que dona el Consell, a través del gerent del Consorci, doncs pues no arribem en el gran gruix de la societat que pugui percebre i saber perquè la se serra de Tramuntana és com és avui i per això pues, se firma aquest conveni que jo vull agrair a José Manuel Ruiz com a president de CENT pues, aquesta, aquesta col·laboració.